En aquest marc, durant tot aquest cap de setmana, Castellbell i el Vilar s'ha omplert d'escenes teatralitzades que tenien com a protagonistes els veïns i veïnes de totes aquestes activitats programades al llarg d'aquests dos dies. En destaca, per exemple, el Mercat d'Oficis, que enguany estrenava demostracions, i el Mercat Gastronòmic, amb més productes agroalimentaris del voltant de Castellbell i el Vilar. Estem a Castellbell i el Vilar i ja veieu que participem de manera transversal més de 100 persones del poble i de tot el municipi, i bueno, la idea és que és una festa que va començar fa 10 anys, en què bueno, es reprodueixen uns fets que van passar al maig del 1822, en què un grup de sometents revoltats del propi poble combatien contra les forces republicanes franceses d'aquella època, que estaven doncs, colonitzant una part del nord d'Espanya. I per tant, fem diferents recreacions tant avui com demà. Avui hem fet a les 11 del matí la primera recreació, després a les 4 de la tarda i a les 7 de la tarda, i demà diumenge la segona jornada, que farem a les 11 del matí, a la 1 del migdia i a les 5 de la tarda. I per tant convidem evidentment a tota la comarca i la Catalunya Central a que ens vingueu a visitar. Estem en un entorn privilegiat com és el Vilar, que tenim unes vistes de la muntanya Montserrat excepcionals, i per tant, a més és el nostre nucli històric on es va fundar el nostre municipi, i aquestes més de 100 persones implicades doncs, ho fem amb il·lusió, amb ganes, i any rere any doncs, intentem que la festa vagi sent més coneguda i més gran. L'atractiu gastronòmic de la festa ha quedat reforçat, a més, amb l'espai de la taverna del Sometent, punt de trobada de resistents amb productes de l'època i l'oportunitat de degustar un menú especial a l'era del Pere del Gall. Durant tot el cap de setmana, també el públic infantil ha pogut gaudir de les activitats emmarcades en els tallers petits resistents a Mas del Puig. La Fira dels Resistents a Castellbell i el Vilar va tornar l'any passat després de 3 edicions d'absència a conseqüència de la situació de pandèmia.